Bona nit, benvinguts als Pavillons Güell un altre cop. Aquest diumenge, ahir, era 19 de novembre i es van complir 50 anys de la mort de César Martinell. Per tant, teníem clar que aquest any del portal volíem fer una xerrada dedicada a César Martinell. Per tant, tenim avui aquí a Raquel Lacuesta, que és doctora en Història de l'Art i autora de molts llibres sobre el modernisme, que ens parlarà sobre aquest arquitecte. Us deixo amb ella. Gràcies, Jordi. Bueno, aquest personatge, César Martinell, és molt conegut per una determinada obra que després us passaré, no us vull avançar, però en canvi no és tan conegut en la seva biografia i en altres aspectes que també han saltat a la història. De fet, per mi i per molta gent ha esdevingut un arquitecte amb projecció universal per la seva obra, que no és només d'arquitecte. I per què la projecció universal? Pel conjunt arquitectònic agrari, únic en el seu tipus, en qualitat i en quantitat. Per ser una obra de millora social, aquest conjunt, sense antecedents, incentivada per l'administració pública, promoguda per sindicats agrícoles i finançada per crèdits bancaris i per capital privat, en diners, espècies i treball. Vol dir que els mateixos pagesos ajudaven a construir aquests edificis agraris. Per què continuo? Per la seva obra escrita com a investigador, publicista, crític, historiador de l'art i de l'arquitectura. Per la tasca de recerca i divulgació arreu del món de la vida, la teoria i l'obra d'un arquitecte català universal, Antoni Gaudí. I altres atributs que també personalitzen a César Martinell, que són de projecció internacional. La inquietud i dedicació per conèixer, salvaguardar, conservar i restaurar el patrimoni arquitectònic, artístic i urbanístic. Per la dimensió pedagògica en tota la seva obra arquitectònica i escrita. Era un home que sabia escriure per a tothom, no calia ser especialista. Podies llegir-lo i pots llegir-lo perfectament. I perquè era un activista cultural. El context històric que té és el millor que li podia tocar per poder desenvolupar tota aquesta tasca, o sigui, una oportunitat per a la seva formació. Ell és un pont, constitueix un pont de transmissió de dos moviments i està format pels mestres del modernisme i pels postulats de l'estètica del noucentisme. Mestres del modernisme, qui té? Ja ho veurem. Gaudí, Domènec Montaner, Puig i Cadafalch, tres primeres espases. Del noucentisme, perquè és un canvi de mentalitat, un canvi que farà créixer el país. Anirem veient-lo tot això. Us passo algunes dades biogràfiques de César Martinell i Brunet. Poso el segon cognom perquè el seu fill es va dir César Martinell Taixonera, el net també, el revesnet també, i s'ha d'anar allà perfilant en quatre generacions quin és el segon cognom. 70 anys d'activitat. Aquí tenim el 1972, quan jo ja el tractava, perquè jo el vaig conèixer, i anava darrere d'un personatge per fer una tesina de llicenciatura, no una tesi doctoral, que era molt més en la meva època, una tesina de llicenciatura, que ara és més gran que les tesis doctorals que se'n fan, que són una coseta així. Aquí us presento a la Raquel Lacuesta buscant el senyor César Martinell. Aquest era el Valls on va néixer. El Valls pintat per Jaume Mercader, un pintor amic de la seva família, naturalment, i amic d'ell. I allà, en una casa de camp a Valls. De què rep ell també aquesta influència, aquesta saviesa que després propaga? Pues ve des del 1888 i fins i tot una mica abans. L'exposició universal. L'exposició universal que representa el llançament d'una Barcelona industrial, artística, a nivell internacional i cultural, naturalment. Representa la sedimentació de les idees de la Renaixença en els terrenys polític, social i cultural. El noucentisme ja tenia
el terreny aplanat, és la Renaixença, els que fan la Renaixença, els que s'ocorren, perdoneu l'expressió. La consolidació de la fama dels arquitectes que obririen el pas cap a l'arquitectura moderna, els que he comentat abans, i més, Elias Rogent abans, perquè és una generació anterior, i l'estudi del passat històric com a base del renaixement cultural català. L'estudi del passat històric català, que seria precisament el medievo, l'època medieval. Valls, a més, o sigui, César Martinell neix en un lloc que és un bressol d'artistes i intel·lectuals, escultors, Bonifaç o Ansel Clavés, Nogués, perdó, els pintors Jaume Huguet, Jaume Mercader, Galofre Uller, Jaume Pons, són anteriors o coetanis a ells. L'arquitecte carmelità Fra Josep de la Concepció, el gran mestre de l'arquitectura barroca de Carmelita, era ell, sí, bueno, ja ho he dit, però a nivell de tota Espanya. Escriptors o historiadors com Narcís Uller, ple modernisme, Indalés i Castells, arxiver i coronista, i grans fotògrafs com eren Català Pi i el seu fill Català Roca, el gran mestre de la fotografia de l'arquitectura. I del Camp de Tarragona, també, aquells aires que ells sempre deien llum i color, eren els arquitectes Pere Blai, renaixentista, però els més contemporanis, Antoni Gaudí, Joan Rubí i Bellver, Josep Maria Jujol, l'ajudant de Gaudí, Francesc Berenguer i altres. Però aquests, Suranyes, per exemple, però bueno, aquests són els que més influència o els que més treballa, que més coneix César Martinell. Un parell de fotografies del lloc on va ser batejat, l'església de Sant Joan de Valls, que és un temple on es reunien tres coses, gòtic, renaixement i barroc. Per què dic això i li dono importància? Perquè seran els temes que ell estudiarà a partir del que troba en el seu poble, que és molt ric en arquitectura de totes les èpoques. L'urbanisme també és un tema que li preocupa a Valls, l'urbanisme medieval, i amb aquell dolor que ja ell, sent un estudiant principiant d'arquitectura, ja li feia mal pensar que l'estaven enderrocant. La part medieval, vull dir. La primera dècada del segle XX, com us he dit, és el terreny pla que es troba a Catalunya perquè els de la Renaixença han treballat molt perquè fos així. Què tenim? El trànsit del modernisme al noucentisme. Què tenim? Molt, molt important. 1907, la institucionalització de totes les branques del saber a través de l'Institut d'Estudis Catalans. Filosofia, política, ciències, història, arqueologia, filologia, literatura, geografia i segur que m'oblido d'alguna més. Els estudis enciclopèdics d'homes com a Domènec Montaner, Puig i Cadafalch, Carreras Candi, Pompeu Fabra, Josep Pijoan i la formulació dels principis ideològics de Prat de la Riba, d'Eugeni d'Ors. O sigui, tots també primeres espases de l'època del noucentisme. Aquí tenim el jove César Martinell, el 1912, quan tenia 24 anys, anava una mica retrasadet estudiant, es veu que no tenia pressa, perquè s'hi va néixer el 1888, però bueno, tranquils. Però possiblement una de les coses que li feien anar més tranquil·lament era la seva capacitat per escriure, ja de molt jove. El 1912 escriu i dibuixa un llibret encantador, que jo suposo que en la Biblioteca de Catalunya el guarden allà com un incunable, que és l'arte de la danza. És un dibuixat tot de persones, de noies, dansant, amb la vestimenta, la indumentària del lloc on està narrant. Grècia, Egipte, Persa, etc. L'any 16, per fi, obté el títol d'arquitecte, encara que acaba un any abans, perquè sempre passava això. Acabaves el 15, però el títol te'l donaven l'any següent. Aquesta no he aconseguit una bona fotografia del tema del projecte de final de carrera, que és el Ministeri d'Instrucció Pública i Belles Arts. Què passa aquí? I per què us poso la de sota, que és un projecte que tampoc es va arribar a fer? Institucions Provincials d'Instrucció Pública de 1878, o sigui, 20 o 30 anys abans, que el fa Domènec Montaner i Josep Vilaseca, o sigui, els seus mestres. Els seus mestres en l'Escola d'Arquitectura. Què passa? Que els mestres transmeten
als seus alumnes quin tipus de treball de fi de curs han de fer. Si els anteriors al noucentisme feien arcs àrabs per tot arreu i granada per tot arreu, el pas següent cap al modernisme, noucentisme, són institucions públiques. És molt diferent el concepte d'escola d'arquitectura. L'àmbit familiar, César Martinell es casa amb 38 anys, també aquí tampoc té pressa, i es casa amb la Maria Teixonera, que era filla d'Arenys de Mar, i tenen tres fills. La Maria, que és la de la vostra dreta, la Rosa Maria i el César, que és el que va fer arquitectura i que va morir relativament jove d'una manera una mica traumàtica, pobret. César Martinell, doncs, és un home polifacètic. Ja us l'he presentat. Arquitecte, publicista, historiador, cronista de la ciutat natal, Valls, i un activista cultural del noucentisme. Escriu en totes les publicacions i en totes les revistes o diaris possibles. Jo només us poso unes quantes perquè si no estaria aquí fins a les 10 de la nit i m'han dit que a les 9 voleu sopar. O sigui, que la Crònica de Valls era el seu primer mitjà de comunicació. Fixeu-vos, en l'any 1912 ja ens estava parlant sobre urbanització. Per què? Perquè li estava molestant que li enderroquessin el castell que hi havia en la plaça, el patio que es diu a Valls, el pati. El blanqueig de les façanes, una altra cosa que li preocupava. O sigui, un home polifacètic en el sentit que li agradava tot allò que olorava a cultura i a urbanisme. Va estar ficat en la campanya per recaptar fons per a la construcció del Temple de la Sagrada Família, cosa que escriu en el Pirineu Català el 20 de març de 1915. Al costat tenim a Gaudí parlant amb Prat de la Riba i amb el bisbe Enric Reig. Va ser divulgador d'artistes antics i contemporanis. Fray Josep de la Concepció, en el Seminari Joventut, ja en el 56, o sigui que va continuar tota la vida fent el mateix, o aquella Crònica de Valls de 1923 parlant de l'Anselm Nogués. I les seves dues obres capdals, que són el que el corona com el gran gaudinista de l'època, que és Gaudí, su obra, su teoria i su obra. Su vida, su teoria i su obra. Ell coneix directament a Gaudí i, per tant, aprèn moltes coses constructives, però també de pensament, filosòfiques, de sensibilitat, que els traspassa als seus escrits i a la seva arquitectura. I després, gràcies a que ha estudiat tant el barroc, primer del seu poble i després de tota la comarca i més enllà i d'Arenys, escriu tres volums d'arquitectura i escultura barroques a Catalunya. Tots dos són aquells que, si estàs a la universitat com a professor, encara que siguin dels anys 60, els has de dir als alumnes no tenen parangon. Ja poden haver treballat més. Ell és el millor de tots explicant Gaudí i explicant el barroc català. Ja us ho dic, eh? No és enamorament així tonto, sinó que és veritat. S'apunta, bueno, crea Amics de Gaudí i divulga molt la Sagrada Família, però ell no està d'acord en que la Sagrada Família es continuï. Mai va estar d'acord, va dir que allò ja no era Gaudí, que era millor deixar-lo en bones condicions el que estava fet i si no fer un altre tipus d'arquitectura. O sigui, això li va costar uns quants disgustos. L'altre vessant que us he comentat, com a deixeble de Puig i Cadafalch, la restauració de monuments, és el que diríem el vessant conservacionista en la restauració monumental. O sigui, no és un Violet Leduc que afegeix coses als edificis que restaura, sinó que al contrari van en busca de l'edificació pura. El romànic torna a ser romànica, encara que hagi anat creixent amb sagristies, capelles del Roser, de Sant Isidre, etc. O sigui, que ha deformat la planta i ja no és romànica. Pues Puig i Cadafalch ho deixa ben injectat en els seus deixebles, Jeroni Martorell, César Martinell i uns altres. O sigui, intervenció mínima sense destruccions de cossos afegits, però sempre i quan no facin mal a la planta romànica. Per exemple, ell treballa molt, César Martinell, en l'església de Sant Joan de Caselles, en Andorra. Aquest és un exemple de la seva intervenció. Mireu,
1932, com està aquesta torre feta caldo amb la finestra tapiada. Ell recupera això, recupera la coberta com havia de ser, l'arregla una mica i recupera el campanar. Aquesta és la intervenció mínima que Jeroni Martorell i César Martinell, que eren amics, doncs fan. De què li serveix també l'estudi barroc? Doncs mira, quan s'acaba la guerra, ja sabeu que a Catalunya, a la guerra, van destrossar el barroc. Ara diré una cosa que potser a algú no li agradi, però va tenir molta culpa el clero perquè no els agradava el barroc, perquè deien que no era un art català i anaven cap al romànic. Això sembla que és una tonteria, però té noms i cognoms. Això ho podeu tirar, que és barroc, i es pot cremar. Això està escrit. Per això no penseu que m'ho invento. No. I aquí hi havia un barroc molt bo, fet per artistes barrocs catalans. Catalans, no d'un altre lloc. Llavors, què fa? Com que César Martinell ha estudiat, abans de la guerra, l'art barroc, es permet el luxe de reproduir o de fer de nova planta sense reproducció altars d'aquesta mena, com el de Sant Antoni Abat, del Santuari de la Gleva, o aquell altre de Santa Maria d'Igualada. També intervé en l'església de Santa Maria d'Arenys de Mar, on era la seva dona, obrint aquella porta d'allà, el portal de Sant Telm, restaurant la façana, i a dins fa retaules de nova planta, per exemple aquest, un eclecticisme entre barroc i modernista, el retaule de la Immaculada. O sigui, que va jugant amb diferents estils, és el que es diu eclecticisme, no com a estil, sinó com a joc d'estils, combinació d'estils. Passo molt de pressa projectes i obres arquitectòniques d'obra Martinell, de la domèstica i equipaments públics i privats. Aquesta és la primera casa que fa Martinell a Valls, precisament, la Casa Badia, Montrepòs, 1915, o sigui que encara quan la projecta no té el títol. Els interiors són molt modernistes i interpreten interiors que havia fet Puig Cafal, que havia fet Rubió i Bellver, que era el seu mestre també, perquè ell, mentre era estudiant, anava a fer hores a treballar en el despatx de Rubió i Bellver. Per això el coneixia, tenia molta amistat. I Andorra construeix la Casa Popov, que la construeix amb pedra de granit. Fins als anys 30 no es va tornar a construir amb pedra de granit a Andorra. I a partir de llavors se li va dir l'arquitectura del granit com si fos un estil a tot el que es va fer a partir dels 30, 40 i 50. I no es va tenir en compte que el primer que va fer això va ser César Martinell, amb aquesta obra. Tenim altres cases, per exemple, modernistes. No s'està de fer coses modernistes. Aquesta en Sarral, aquesta en Alcover. És divertida la de Sarral, 1920, perquè fa una tribuna que, com veureu després, ens recordarà a dipòsits d'aigua que fa en la seva producció agrària. Ja veureu, té aquest divertimento. Després d'obra pública, que no té tanta sort de portar-la a terme, és aquest projecte de Museu d'Art que el fa amb l'Eugeni d'Ors, el programa en Paravalls. No s'arriba a fer, però fixeu-vos que és el noucentisme de caràcter monumentalista que es fa en els anys 20, 1928. No s'executa, si s'hagués executat avui seria un museu importantíssim a Valls, no? Perquè tampoc era una ciutat tan gran. Aquí, per exemple, sí que fa a Valls el cinema públic i fixeu-vos que hi ha una tendència del noucentisme cap a línies racionalistes, però encara més en el mercat municipal de Sant Joan d'Espí, que ara el consideren monument. Està dins del catàleg municipal de Sant Joan d'Espí, que és aquest mercat que els està parlant també d'aquesta combinació de finals del noucentisme i principis del racionalisme, 1932. La guerra naturalment va suposar un tall increïble per moltes coses. Per exemple, aquest grup escolar
que es va executar en part, el va projectar en 1935, ja havien crescut pràcticament la primera planta ja, i quasi la segona, quan va estallar la guerra. Llavors el projecte es va reiniciar el 1958, però ja sense la intervenció de Martinell. També hauria sigut una obra molt important de tipus públic. I aquí us presento una altra tipologia, que són panteons, que és noucentista encara, però de línies molt rectes, molt, sense gaire decoració, i que importa perquè també té l'escultura de Frederic Marès, el Crist. Ara, la gran aportació de César Martinell, l'arquitectura agrària en el món del cooperativisme, que va del 1917 al 43. Quines tipologies funcionals agràries té? Cellers de vi, caves de xampany, molins d'oli, farineres, magatzems de cereals, destileries, vaqueries, poblats agrícoles, locals socials. I quins estils, quins recursos? Gaudinisme, domenequianisme, modernisme, noucentisme, historicisme i l'arquitectura tradicional catalana. Antecedents d'aquesta obra de César Martinell. Abans que Martinell fes la primera obra, tenim Gaudí, Puig i Cadafalch, Domènec Roura, Joan Rubió Bellver, Claudi Duran Ventosa. Esta és l'obra d'Antoni Gaudí, que va construir per a l'Eusebi Güell i Batxigalupi a les costes del Garraf. És com una quilla d'un barco, però posada al revés. En pedra del Garraf, per tant, era un edifici, és un edifici que es confon bastant amb el massís del Garraf, perquè és d'aquella mateixa pedra, que era propietat d'aquests. En canvi, aquell edifici d'allà és la porteria que fa el Francesc Berenguer. És molt maco aquest edifici, perquè en ell està tota una càrrega simbolista. No només juga amb aquesta forma de barca invertida que fa al·lusió al mar, sinó també amb unes xemeneies, com aquesta, que és el símbol de lo que és un celler. Cada nivell d'aquestes el que està representant és una copa. Us adoneu? Però és una xemeneia. I com que l'últim pis d'aquesta bodega, d'aquest celler, és una església petita, una capelleta per a la família, posa aquí l'espadanya amb una campana que té doble ús. Cridar a oració i cridar al treball o al final del treball. L'aportació de Puig i Cadafalch, les caves que adorniu, també molt importants, on treballa des del 1895 al 1915. Aquí presento un dels edificis, ja sabeu que són bastants, i un dels quals és la Casa de l'Amo, però m'interessa sobretot la sala d'expedició perquè és l'únic lloc on Puig i Cadafalch utilitza els arcs equilibrats de Gaudí. I a més va dir que mai més, que no tenia per què copiar coses de Gaudí quan hi havia arquitectura gòtica que tenia els seus contraforts i tot això. Bueno, era tota la batalla dels arquitectes quan es posen així. Aquí són les caves que tenen, que són llarguíssimes. Del fill de Domènec Montaner, Domènec i Roura, que si es descuida no passa la història per culpa del seu pare. Però aquí va fer el primer celler amb arcs diafragmàtics, que són aquests, un darrere d'altre, tal com ell havia conegut a Poblet, en els dormitoris de Poblet, que formen una cadena, un sistema d'arcs que sostenen una coberta bastant prima, o a vegades és plana. Però no són arcs parabòlics. Aquests arcs són apuntats en primer lloc i després descansen en el terra amb uns contraforts. El que té de bonic això i d'innovador és que aquests arcs són fets de peces de formigó in situ amb unes rosques intermèdies de totxo vist. No es feien, Martinell no va abundar en el tema del formigó perquè amb la Primera Guerra Mundial es va posar caríssim és com la fusta també, i havien de fer maó. Per què? Perquè era el que es podia construir en el lloc. Aquest, el celler de Raïmat, projectat per l'arquitecte Joan Rubió i Bellver, com s'ha dit, també era professor, mestre no directe de l'Escola d'Arquitectura, però sí mestre perquè era on ell treballava.
amb aquests arcs parabòlics que tenen tota una història perquè ell construeix totes aquestes línies en degradació que serveixen com a cascada per entrar aigua des de dalt, per refrescar, i després els arcs parabòlics que crea en aquesta altra sala també d'expedició abans, ara no sé què són. Una altra, Claudi Duran i Ventosa. Aquest és el que introdueix el formigó armat a Catalunya. Primer l'importa, però després el fabrica. El fabrica o ajuda a fabricar-lo en la fàbrica Arslan. En el Pla de Santa Maria, també conegut com Pla de Cabra, fa el celler el 1913, molt noucentista. Fixeu-vos que no hi ha apenas decoració, parets llises, planta, aquesta no és basilical, però és com una basílica d'una nau. Els únics elements decoratius, com si fos un castell encastellat, són aquests pinacles que coronen les pilastres. A Claudi Duran el tenim en aquest celler modernista de l'any 1911, però interessa, és el més petit i el més senzill de tots, tot i que té un valor artístic afegit, perquè César Martinell li encarrega en l'any 1917 una ampliació on necessiten obrir, connectar aquesta ala amb una altra posterior, i ell ho fa utilitzant per primer cop arcs parabòlics. Molt petits, perquè són portes. I ara, en part, aquesta foto és meva, la tenen tapiada. Però és la primera vegada que es veu a Martinell utilitzant l'arc parabòlic. Ara he establert els cellers per tipologies, si són amb arcs parabòlics equilibrats, si són de maó de pla o aplantillats, aquests arcs de rosca a plec de llibre. Després anirem veient una sèrie de tots. Aquests, per exemple, tenim el primer de tots important, que és el de Rocafort de Queralt, que segur que el coneixeu moltíssim, tots vosaltres. Té tres etapes constructives, el 18, 31, 47, però tots tres entren dins del projecte de 1918. De fet, el construeix en poc temps. Aquí teniu la primera nau, que decora per primer cop amb tot un sistema de trencadís a la manera gaudiniana, però amb un títol també que deia Sindicat Agrícola de Rocafort de Queralt. Aquí, quan ja es construeix la segona nau, a la part de la dreta, i després l'altra, que ja l'hem vista. L'important d'aquí és la magnitud i la importància que dona al sistema constructiu interior. És els arcs equilibrats. Aquests són, ell assaja amb l'arc parabòlic de filades de maó de pla. Fixeu-vos, una, dos, tres, en segons quins llocs podem comptar fins a 11 filades. Això no és res, perquè no tot és maó de pla, el que en castellà es diu racilla, la rajola borda, sinó que hi ha de gruixos fins a arribar al totxo, per donar-li més fermesa. Però a més, va més enllà, ja ho havia fet el Domènec Rora, va més enllà, però encara més agosarat, amb deixar els carcanyols, que són aquests espais que en principi haurien de ser massissos, de paret massissa, i en canvi ell els forada, els perfora, perquè hi hagi ventilació, llum, transparència, per poder captar en tota la seva magnitud l'edifici, estiguis on estiguis. I després, un element en el qual s'entreté bastant són els dipòsits d'aigua. Fixeu-vos quina estructura de tres potes amb totxo que es va superposant en filades per aguantar aquest tambor de ciment. Però sempre el totxo. Fixeu-vos, ara nosaltres estem aquí, en aquest espai. Té molt a veure amb aquest edifici. Després tindrà més a veure amb altres coses, però l'arc equilibrat que Gaudí li diu a Martinell, quan ell li pregunta a don Anton, li deia a don Anton, a Gaudí, Martinell li deia a don Anton,
això m'ho ha explicat a mi ell, no m'ho he inventat. Diu, don Anton, vostè creu que m'aguantarà l'edifici, aquests arcs? I diu, no s'amoïni, Martinell, tranquil, Martinell, que ja li aguantarà. Li va caure un arc, però bueno, ho van solucionar ràpid. Tampoc ell ho sabia del tot. A veure les millores tècniques introduïdes per Martinell en relació a economia, utilitat i bellesa, que són els seus eixos bàsics de la construcció de cellers. Separació dels dipòsits subterranis col·locats en sèrie per mitjà d'espais buits per aïllar la transmissió de temperatura entre ells. Si els posava junts, i aquest d'aquí s'avinagrava, com deien els pagesos, diu, mire, el vi, si és bo, va bé, si no, es torna fent vinagre. Doncs això, podia ser vinagre i el del costat. Per això ell, amb aquestes transmissions dels pagesos, els separa per aïllar la transmissió de temperatures i que no es contaminin. Aquests espais buits estan construïts amb voltes de maó verticals. O sigui, si imagineu aquesta volta d'aquí, del sostre, doncs la posem vertical i resulta que ens fa com una ametlla, una així i una així, i a sobre posa tines de ciment armat. Ara us ho ensenyaré. La ventilació d'aquests espais buits, a més, contenen uns tubs de terrissa per facilitar la circulació cap amunt, cap a la planta baixa, d'aire fresc i d'aire calent. Ara, millores tècniques en relació a capacitat, ventilació i construcció. Ell necessitava, els pagesos li deien, la màxima capacitat utilitzable construïda en el volum mínim. Per què? Per estalviar diners. O sigui, necessitaven dipòsits subterranis i tines en planta baixa col·locats en filades en passadissos de separació. Obertures arran de terra protegides amb reixa perquè circulés l'aire, no només pels finestrals alts, sinó també per terra, que creés un cicle de transmissió de l'aire. Austeritat en l'elecció dels materials, maó i pedra del país o tàpia. Ja us he dit que la fusta i el ciment eren molt cars en aquell moment. Estructura d'arcs parabòlics, com us he comentat, equilibrats, i una altra cosa, combinació amb estructures de fusta i voltes de maó de pla, closca d'ou, en cobertes i cubs, ara ho veureu, i harmonia en el paisatge. Allò on construïa ell un edifici agrari tenia molt en compte el context, tant el rural com el proper urbà que hi havia del poble on estava treballant. Mireu, aquest és un gran dibuix de César Martinell de l'any 1918 del Pinell de Brai, del celler del Pinell de Brai, a més en secció. Podeu veure coses interessantíssimes. Per exemple, aquesta tina, com aquestes altres, són fetes d'un gruix primíssim. És armat, si veieu, no sé si ho podeu aconseguir veure com una malla metàl·lica, que és la que suporta tot el formigó. Això era un treball de Claudi Duran i Ventosa, que amb tines supergrans, però parets molt primes, però que aguantessin tota la pressió del vi. I després, les voltes aquestes, o sigui, en el soterrani, aquests cubs subterranis que podien, o sigui, eren accessibles per baix, per passadissos, però també per dalt per entrar el vi. Però entre un i l'altre hi havia aquestes voltes de maó de pla verticals. Aquestes cambres de buidades són les que permetien que no es contaminessin entre ells. Millores constructives amb resultats estètics singulars i únics. Llums i ombres, transparència, color, clarobscurs, monumentalitat. Aquesta és una altra. Monumentalitzar el camp a través d'edificis agraris, cooperativistes, de sindicats, es monumentalitza el camp. Veieu aquest de Nulles? Hi ha tres materials. Pedra, menys treballada aquí, més aquí, però aquí de canteria bona. Panys de paret llisos, pintats, i el maó,
que dona forma a totes les pilastres, a totes les obertures, a tota la cornisa i a aquests pinacles que fixeu-vos com es ramifiquen, en realitat estan fent unes escultures amb maó, el material més barat que tenien en l'època. Jo diria que ara també. Aquest és l'interior de Nulles, amb aquests finestrals, les bodegues, aquestes transparències que hem dit, fixeu-vos que la claror que entra, que es fa difícil fer fotografies, la transparència, els sostres aquests en aquests edificis, aquesta tipologia són a dues aigües, com heu pogut veure, fets amb vigues de fusta, vigues, llates de fusta i solera de rajola, més la teula al damunt. Vol dir, estructures de coberta molt primes perquè puguin aguantar-se damunt d'aquesta estructura d'arcs. L'obra per excel·lència, que segur que coneixeu la majoria, és el celler i molí d'oli del sindicat del Pinell de Brai, entre 1919 i 1922. És també una estructura d'arc parabòlics, també com a Nulles, pedra picada, pedra de fil, grans finestrals, que són unes obres d'art increïbles per fer finestres, al fin i al cap són finestres, finestrals. Però aquest, a més, és l'únic que inclou aquest fris que està decoratiu, que fa Xavier Nogués, que era un pintor i ceramista noucentista, clarament noucentista, i que explica, narra, l'elaboració del vi i de l'oli i també les conseqüències de beure una mica massa de vi. Aquí tenim un dels dibuixos, això sí que tenien els arquitectes del segle XIX i XX, com que no tenien ordinador, gràcies a Déu, feien unes perspectives que són extraordinàries. És que aquesta perspectiva no només ens està explicant el celler del Pinell de Brai, amb molt de detall, sinó la nau transversal, que per darrere té el moll de descàrrega, un dipòsit d'aigua, que aquest no es va construir, però fixeu-vos, ens està narrant com era el poble abans de la guerra. El Pinell de Brai el van bombardejar de mala manera, és un poble nou, però aquí ens està ensenyant com era la població antiga i com era el campanar antic. I aquest diàleg que us dic jo entre el dipòsit d'aigua rural i el campanar urbà, aquí es veu perfectament. L'interior, aquest és un dels pocs, per no dir l'únic, aquí és que els pagesos, la Junta de Pagesos, no tenien diners, però van dir nosaltres millor que enlloc. I llavors van treure els diners, no se sap d'on, i van fer el totxo aplantillat. Veieu que és arrodonit, a rosca. Això és molt més car que fer la rajola a la borda, naturalment. I la transparència, sempre jugant amb transparències en planta primera, en planta segona. Fixeu-vos aquesta escala també enginyosíssima que connecta aquesta planta primera amb la planta segona. Els passadissos per accedir a totes les boques de les tines. L'altra tipologia, arcs parabòlics i voltes de maó de pla, que en castellà es diu tabicades. Són primes com la closca d'ou nou, de 3 i 4 gruixos de rajola. Per això li diuen de closca d'ou. Gandesa, l'altra gran obra de Martinell, el celler de Gandesa. Mireu que té tantes naus com hem vist en Pinell i a tot arreu. Una, dues per aquí, aquesta té dos dipòsits que sí que es van fer, una nau posterior, un porxo, en fi, des de fora té una altra apariència. Però fixeu-vos la bellesa de les voltes primíssimes de closca d'ou sobre l'estructura dels arcs parabòlics. Per què es podia permetre aquestes voltes tan petites? Per això, perquè aquest sistema constructiu no permet massa pes i, per tant, fa l'enginy aquest de fer-les primíssimes, que no pesin. Però, a més, a diferents alçades posa les naus perquè per foradar-les amb finestres, que, a més, cada una és d'un tipus, i poder-les ventilar de dalt a baix. Aquí tenim un exemple a Sant Cugat del Vallès, que no el va acabar, però també té la mateixa
el mateix tipus de construcció que a Gandesa. Ara l'han restaurat, l'han buidat, té un soterrani molt maco, que us aconsello que aneu a veure-la, i funciona quasi com un element escultòric enmig d'una plaça. L'han deixat allà, gràcies al catàleg municipal de Sant Cugat del Vallès, i l'han deixat i l'han dignificat, perquè realment estava molt maltractada. Un magatzem de cereals de Sant Guim de Freixenet està dins d'aquesta tipologia de cobertes de closca d'ou amb arcs equilibrats, bellíssims. També està un poc maltractat. No està dins de... Jo, que jo sàpiga, no hi ha catàleg. És una pena. Altra tipologia. Cellers i molins d'oli amb estructura de suport i cobertes tradicionals. Parets de càrrega o de pilars que suporten encavallades de fusta i coberta de vigues i llates, solera de rajola i teules planes o àrabs de color uniforme de fang o amb combinació de colors amb teules vidriades. Aquí tenim un munt. Clar, els pagesos no eren tan rics, tots. I així que deia el senyor Martinell, començaven al març, però al setembre era la barema. Quatre parets, clar, aquí, quatre parets, una nau, però sempre amb aquell sentit estètic que impera en l'arquitectura de Martinell. La separació a base d'aquests pilars, també de maó, aquests arcs, unes vegades rebaixats, les parets, aquests és d'un gruix de totxo, les parets, o sigui, el que aguanta tota l'estructura de fusta de la coberta són les pilastres, els pilars aquests, perquè aquesta paret té un gruix, és una paret, fos així i fora. Aquesta també bellíssima, és una de les segones o terceres que construeix i a més és l'única que es fa en sentit horitzontal amb la porta principal centrada, però també utilitzant pilars, arcs, en aquest cas sí que els forada i l'estructura de coberta de fusta. Cornudella de Montsant, aquí us vaig passant una sèrie d'aquesta sèrie que s'assemblen de cobertes a dues aigües. Veieu aquí un dibuix, una aquarela preciosa. Veieu aquí arrenglerats totes les finestrones que posa a nivell de carrer, a nivell de terra, per airejar les naus de dalt a baix. Perquè els pagesos li van dir, quan va començar amb Rocafort de Queralt, li van dir, senyor Martinell, quan entrem en la bodega, hem de tenir les portes obertes 2 o 3 hores perquè hi ha un baf que no podem suportar, no podem respirar. I llavors ell ho va arreglar amb aquestes finestrones. O sigui que millor impossible. Un molí d'oli que avui s'ha convertit en un centre cultural, en un equipament cultural. Això va molt bé. Quasi tots van tenint aquesta tendència. Quan ja no es produeix el vi o només en una part de l'edifici, perquè són enormes, doncs els ajuntaments sensibles i les administracions sensibles saben com aprofitar-los. És un edifici a Ulldecona. Qui s'ho anava a pensar que tenia aquest edifici que per mi és bellíssim? És molt... Aquest sí que és un edifici, encara que sigui de l'any 20, de transició entre modernisme i noucentisme. El modernisme es reflecteix en la forma de les finestres, en el coronament, però en canvi el noucentisme en tots aquests perifollos amb què corona la cornisa. Cellers de cabra del camp, aquí el teniu, fixeu-vos. On posa l'accent quan té pocs diners i ha de ser ràpid? En les façanes, el més artístiques possibles, amb grans finestrals sempre, però mai repeteix la manera de combinar el totxo. Fixeu-vos aquesta de pira, que és una meravella, que la tenen feta a caldo. Però és amb dos portals, és que els pagesos d'ara, doncs, clar, no es dediquen, i com que no es dediquen, o ve algú que digui, bueno, doncs ja ara faré una altra cosa. Però és una meravella. No té res a veure aquest finestral amb aquestes portes amb el de la cabra del camp o amb el de les cabanyes. Ara, a més, doncs hi ha moltes cases al voltant, ja no són edificis enmig del camp solitaris i amb la vinya al voltant, no us imagineu, jo us les poso antigues perquè m'agrada que vegeu com eren i per saber com són ara, doncs va, aneu i s'ha acabat. El celler de Sindicat Agrícola de Falset és totalment diferent a les altres, també de dues aigües, però amb dues torres.
I per què amb dues torres i amb aquest arc de mig punt com si fos romànic? Perquè Falset és medieval, té una part del nucli medieval. I llavors ell diu, jo vull que reflecteixi en el meu celler, bueno, en el celler dels pagesos, que reflecteixi aquest passat medieval que tenia, amb dues torres que són, no deixen de ser les torres d'escala, però és un element funcional, però convertit en un element una mica medievalitzant. Aquí també trobem un dipòsit bastant excepcional, amb aquests punts de aquests peus que recorden molt l'arquitectura de Gaudí, perquè són oblicus, no són rectes. I després l'interior que hem anat veient en tants edificis. Montblanc, un altre edifici del qual tenim el dibuix, dues naus, després la nau del moll de càrrega, el dipòsit. Primer va fer una primera nau, després la va allargar. En aquesta primera nau, també aquí, hi ha un toque medievalitzant de l'arquitectura civil catalana, que són les grans galeries d'arcs o finestres que hi ha en molts, palaus i en moltes cases de Barcelona i de tot arreu. Per què? Perquè Montblanc també és un lloc medieval. I és més, estaven tirant la presó medieval de Montblanc. I ell va dir, escolti'm, jo necessito aquesta porta que m'anirà molt bé pel meu celler. O sigui, que aquesta porta que la veiem aquí és l'autèntica de la presó medieval de Montblanc. És que eren uns recicladors, ara ho tirem tot, però Gaudí, César Martinell, Puig i Cadafalch, tot el que agafaven pel carrer, doncs, ja està, ho incorporaven, no els passava res, no se li queien els anells. Aquesta és preciosa, aquesta pel treball de totxo també, vull anar una mica de pressa perquè si no marxaré immediatament. Aquí està a punt de construir-se el dipòsit d'aigua, a veure si em surt, que se m'està... aquest és Barberà de la Conca. Té molt interès Barberà de la Conca perquè és la primera població catalana amb una societat de treballadors agrícoles del 1894. O sigui, molt abans que es legalitzessin els sindicats agrícoles, que va ser el 1907 a nivell espanyol, amb celler propi, i després es construeix el celler dels rics. Aquest eren treballadors agrícoles i aquest els cellers dels rics, que tenien més terres o el que fos. Del 1920-21, també una meravella en la composició del maó a dues aigües. Aquesta és en aquest sentit modernista, però en la secció i planta és basilical, o sigui, noucentista. Aquí tenim aquesta xarxa que tenen contínuament el campanar de l'església i el campanar del celler, que no és campanar, que és el dipòsit. Mireu-lo aquí ja construït al damunt del cos que hem vist abans, esperant rebre un dipòsit que en aquest cas Martinell, molt viu, el fa una mica barrocat per competir una mica amb la... Aquest és molt maco de l'interior, no té arcs equilibrats, té estructura de fusta, però en canvi té les naus separades i, per tant, amb molta transparència, amb aquesta sèrie d'arcs que són com arbres, branques d'arbres que es bifurquen per formar totes aquestes arqueries i sostenir aquest pany de paret amb les finestres. I aquesta és que sembla un llenguatge, no sé, quasi mondrian, no? Perquè deixa la corba en les finestres, de cop i volta et trobes a Llorenç del Penedès aquestes dues naus, que també primer fa una, l'altra és més moderna, però amb un arc d'entrada amb maó, el sòcol de pedra, però en canvi el frontis és tota una estructura, una retícula ortogonal amb les seves pilastres, els seus pinacles que acaben les pinastres, però sense cap mena de decoració, simplement el totxo posat vertical, horitzontal i amb gràcia li fa tota l'artisticitat d'aquest edifici que espero que passi a la història i que no se'l carregui mai. Aiguamúrcia en va fer dos, només us en passo un perquè és possiblement
un gest, un guiño, diria en castellà, un guiño a una arquitectura que està propera, que és el Santes Creus, que és el monestir de Santes Creus. Ell fa una mica també així, com neoromànic. Fa aquesta teoria de finestres, fa aquesta arcada resseguida d'una arquivolta, un estrados, però a dins segueix amb dues aigües, amb l'estructura de fusta del... amb encavallades de fusta, que se suporten per aquests arcs que continuen sent perforats per dalt. A Igualada. Igualada se'l volia encarregar fa uns anys i no sé com va anar, que vaig poder fer una conferència que va venir tot el poble i l'alcalde i tot l'equip municipal. I els vaig dir, ojo, ojo. I l'ojo, ojo, és que ara consideren que és important l'edifici, perquè realment és bonic i per dins ho conserva tot, està tot el del molí d'oli, tot. Perdoneu, perquè és que jo a vegades dic coses així rares. Bueno, el celler de Moja, a Olèrdola, aquí Martinell no vacila amb el noucentista, amb el noucentisme, el fa noucentisme, noucentista pur. Per això m'agrada, no? Perquè ell va jugant i tal, però després, pam, juga amb la línia recta, sense decoracions, les estructures de sempre i uns passadissos als subterranis, que aquí tenen aigua perquè s'haurà enxarcat, però són arcs que són quasi equilibrats, però també una mica apuntats. I això és el subterrani. O sigui, que tu entres en un subterrani com a Igualada, que no us ho he ensenyat, perquè és que si no, no acabaré mai, però que són una meravella. Aquí, fixeu-vos, les Garrigues, la comarca de les Garrigues i el Pla d'Urgell, tenim el celler d'Albi. Només mirar el dibuix amb aquest pati, que aquest pati té una part porticada, com molt renaixentista, no us ho puc ensenyar tot, però m'ho creieu, no? I amb aquesta portalada i una altra peça absolutament noucentista. Però fixeu-vos les entrades com eren, tres simètriques i tal. I bueno, jo cada vegada que he anat i m'han fet això m'he posat bastant malalta. Perquè havien d'haver de passar un camió per aquí, aquí dins? No podien agafar carretilles i treure-les a fora? És d'aquelles coses que dius, bueno, no calia, no? Jo espero que algun dia se n'adonin. Com que ho dic en totes les conferències que parlo de Martinell, que no són poques, doncs a veure si els arriba. Com va passar a Igualada? A l'Arbeca, un altre lloc. El Batàrrec no els passo perquè ja és massa, perquè el tenen desgraciadíssim. Però també és un celler i molí d'oli, trull, per al sindicat d'Oliva Arbequina. Com no podia treure aquí el lloc on es fa l'arbequina pura? Doncs aquí el teniu, enmig de la carretera, que és una altra. Normalment estaven al costat de carretera o de via de tren per abaratir costos de transport. Això és una altra faceta que s'ha d'aclarir. El Soleràs, molí d'oli. Us presento l'antiga, la foto antiga aquí. També noucentista, però ja en el noucentisme aquell que s'abarroca una mica amb les corbes dels frontons i tot això, i una part frontal. I no us poso la moderna perquè aquí han enganxat un cos que... És que me puedo poner mala. I llavors, millor no ho ensenyo. El Vendrell. És possible que això hagi desaparegut. És possible. Perquè aquests... Fixeu-vos, era de l'any 34. És també una ampliació. Això és un soterrani, també. I fixeu-vos quina meravella, no? Amb arcs equilibrats, fets a consciència. I li vaig... Quan ho vaig veure, i no tenia fotos, ni podia fer fotos bones, i li vaig dir a l'alcalde, farà almenys 15 o 20 anys, o 30, no, 30, potser no. I li vaig dir, doni'm unes fotos, me les va enviar i em va dir, diu, millor que te les enviï perquè estan a punt de tirar-lo. No sé si ho han tirat o no, però bueno, jo ho mostro, perquè això és molt desconegut. Això no ho coneix ni... Jo crec que ni jo ho he publicat. L'altra tipologia, ja no són cellers ni molins d'oli, la farinera de Cervera. Aquesta
feta naturalment d'una altra manera, amb pisos en alçada. Aquestes pilastres i aquests arcs són de pedra. I en canvi, les pilastres d'aquí i tota aquesta decoració són de maó. Aquí ho veurem millor. Us fixeu-vos, us fixeu. I després, com hem vist a Gandesa, el dipòsit d'aigua juga també amb aquestes voltes primes que se suporten amb mènsules de maó i són superlleugeres i artístiques. Perquè és que pot ser funcional, però si ets artista, ets estètic, hi ha la intenció estètica, doncs clar, la cosa guanya un munt. Hi ha un projecte que no es va arribar a fer gràcies a Artesa de Lleida, perquè si no ara l'hauríem de conservar, però és... Era el projecte de barri i granja agrícola, tot un complex, molt extraordinari. Fixeu-vos, hi ha aquí tota la zona de xais, de graner, de porcs, de l'hangar de gavelles, no sé què, de vaqueria, tot amb edificis amb voltes de closca d'ou, tot. Però, en canvi, els habitatges dels obrers i els tècnics és com un poblet amb cases... amb dues aigües, cases unifamiliars adossades a dues aigües. Això dels adossats fa molts anys que s'ho han inventat, no és d'ara. Vaig avançant ja en èpoques molt recents. Ja és del 17 al 55 es fan les destileries Mollfulleda, que és la fàbrica del Calisai. Tots recordareu el Calisai, després del dinar, la copeta de Calisai. I aquí van treballar tres. Un mestre d'obres que es deia Joan Dotres, un Rubió i Bellvé que mai va voler dir que era ell, perquè era molt tard quan va col·locar tota aquesta zona en plan neomedieval, i un César Martinell que va fer aquest edifici d'aquí, el va ampliar aquest edifici d'aquí. Martinell va heretar aquest projecte a través de Rubió i Bellvé. I després de la guerra, doncs va dir, va acceptar de continuar, a part de que estaven passant una gana els arquitectes en l'any 39, que no us podeu imaginar, o sigui que si feien medievalisme com si feien barroc, els era igual, el cas era menjar. Bueno, doncs fixeu-vos, Martinell se'l troba així, amb algunes coses per acabar, per exemple aquesta, l'acaba ell, i això que era en l'edifici dels Seràfics, que eren com una mena de monjos, o fa aquesta cosa que ell, Martinell, a mi, jo li he sigut infidel en això, em va dir, no ensenyis mai aquestes obres, però clar, tot això està en el Col·legi d'Arquitectes i el pot veure qualsevol. Per què? Perquè no li agradava, perquè ja estàvem en els anys 40 i ell ja no feia aquesta arquitectura, però per casar bé amb el que havia fet el seu mestre, amb aquest historicisme, ell fa aquest edifici així, o sigui que li perdonem i no passa res. Aquest és l'interior, molt maco, és una sala preciosa, aquí sí que no hi ha aquells historicismes, és una sala ampla per posar els com es diuen aquests, alambics, que està a ple i que són enormes. Alambics, sí. I, a veure, per què Rubió i Bellvé va fent aquestes coses tan rares? Aquí, per exemple, es presenten en la propaganda del Calisai, perquè aquí a Barcelona, l'any 27, jo diria que obligat o no obligat, per la dictadura de Primo de Rivera, que volia fer un barri gòtic, on sí que hi era, però el volia fer més gòtic encara. Llavors va fer el Taber Mons Barcelonensis. Com que Rubió i Bellvé era arquitecte de la Diputació de Barcelona, doncs va fer aquestes propostes. Clar, tot això el porta a fer, abans de la guerra, el de les destileries Calisai, que segurament els propietaris, no està documentat, tot m'ho va dir la família, els propietaris devien dir, no, no, jo també vull una cosa així romànica. Bueno, continuem amb Martinell i ja vaig acabant. L'altra tipologia d'edificis que fa Martinell són els locals socials per als cellers. No tots es conserva ni tots són de vàlua interessant, però aquest de Molins de Rei,
que vaig tenir la sort de conèixer per dins, amb sala d'actes, biblioteca, menjador, no sé què, no sé quantos, ara l'han buidat per dins i a Dios gràcies no van treure la façana. Però fixeu-vos que aquí ell també utilitza per fer la tribuna aquesta la forma del dipòsit d'aigua, eh? I les voltes aquestes de maó de pla. Ara es pot veure així, però per dins ha canviat totalment. Molins de Rei, que està aquí al costat. Les tendències noucentistes barrejades amb historicismes les tenim a Sant Sadurní d'Anoia. I a les Caves Miró, amb aquesta casa, que és una còpia d'uns dels pavellons de l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929, qualsevol d'ells. No, n'hi ha un que és que no me'n recordo si era el d'agricultura o el de no sé què, com que eren tants, ara no me'n recordo, perdoneu, el lapsus. I al costat, aquestes caves, que són més historicistes, però amb també guinyos modernistes. Però ja estem a l'any 29, És que Martinell no tenia problemes, Feia el que deia Duran i Reynals, el que digui el client. Aquest és l'altre local social molt senzill de l'any, imagineu, el 47, Arenys de Mar, el poble de la seva dona, fa el local social del sindicat agrícola. No té major interès, però sempre té un toc d'arquitecte. Us passo ràpid, si m'espereu. A veure. Us passo molt ràpid. Perquè veieu què fan els arquitectes contemporanis. Tres o quatre diapositives, nada més. En Vilaseca, Pere Domènech i Roura fa aquest extraordinari edifici que ara és també un equipament cultural en museu. També us recomano que hi aneu. Però fixeu-vos que ell no s'atreveix a fer arcs equilibrats. Columnes de tota la vida i tirant. El celler de Cambrils, per Bernardí Martorell i Puig, també any 1919-22, contemporani a César Martinell. Aquí sí que s'atreveix a fer uns arcs equilibrats d'aquella manera, però bueno, són les formes equilibrades que fa servir Martinell. I secció basilical, planta i secció basilical, Un cos central alt i dos més baixos. Això és el que se li diu basilical. I després un que és també molt noucentista, que és el sindicat, el celler cooperatiu de Valls, que el va fer Josep Maria Vives i Castellet, arquitecte. És una d'aquelles coses que a mi em fan pensar, però si és el poble de Martinell, per què no li encarreguen amb ell? Aquí, marro. Bueno, acabo. L'arquitectura d'aquests cellers i de tota la seva producció va acompanyada de tota una indústria. Tota una indústria que ocupa tota Catalunya. Bueno, Catalunya, jo parlo de Catalunya perquè visc aquí, si no. Vidrieria, xapisteria i taps de suro, disseny gràfic, ceràmica, cartellisme. Tots aquests oficis ocupaven homes, dones, nens, perquè eren de dificultat variable. I amb resultats molt bonics, per exemple, l'anís del mono. Aquí tenim nada menys que a Ramon Casas, però també al Bosch, aquest Vicente Bosch, que posa el mono perquè era l'època de Darwin. I quin és l'emblema? És el millor del món, la ciència lo dice i jo no miento. La ciència de Darwin, l'anís del mono és el millor, no? El mono és el... anava a dir el descendent de l'home, no? És al revés, però... Anisos, per exemple, dedicats a Montserrat, aquest és de Castellbell i el Vilar, César Martinell, Gandesa, el Calissai, aquest és un cartell extraordinari, Cafè, Copa i Puro. Us en recordeu que abans es deia això? Anar al casino a prendre Cafè, Copa i Puro? Més models, per exemple, el Garraf, el Francesc Berenguer amb el Gaudí li dissenya a l'Eusebi Güell les bodegues, diferents etiquetes per a les seves ampolles, on domina la planta que és
autòctona del Garraf, que és el Margalló, i que a més està protegida. El Calissai ja, quasi època Can-Can, però Can-Can posterior, però bueno, Raimat i altres, el Mascaró, les xapes aquestes són aquelles en què treballaven les dones i els homes i els nens, perquè eren, pum, marcar-los per saber si eren. I els colors estaven diferenciant si era cava rosat o cava de lo que sea. Però era el distintiu. I aquí és un margalló, el que passa és que jo no ho veig bé ara, del celler del Garraf. D'aquí va amb això. Aquí tenim la, com es deia, la xula, era la xula, la de Ramon Casas. Penseu que Ramon Casas és el primer publicista que va a la primera exposició espanyola a Madrid de cartells publicitaris i guanya ell, i guanya amb la maja o la xula, o no me'n recordo ara com es diu. Bueno, i aquí també, bueno, són coses de la fàbrica de Nis el Mono, amb l'ampolla aquesta de diamant, de punta de diamant, que Vicente Bosch copia d'un fras de perfums de franceses en una exposició que va a París, coneix el fabricant d'uns perfums, veu la talla i li diu que si el pot copiar. Jo no sé si li va fer pagar, però que encara es manté des del segle XIX aquesta ampolla. A mi no em falta mai a casa perquè m'agrada l'ampolla. I l'anís amb glaçons està boníssim. I el mono. Ah, i la competència ja era divina, perquè n'hi ha un anís del tigre, clar, no del mono sinó del tigre, que encara és millor. Després el que parlàvem de la ceràmica aplicada a l'arquitectura, amb els relleus, ceràmica de bulto, gàrgoles i els relleus de Xavier Nogués. I us presento un detall del César Martinell en l'àmbit familiar, que és quan ell, en plena guerra, ell es va haver d'amagar, perquè el buscaven de tot arreu, de dretes i d'esquerres, per matar-lo directament. I va anar passant a diferents cases de coneguts. I avui estava aquí, i demà allà, i aquí, allà. I s'entretenia. S'entretenia doncs, fent dibuixos per als seus fills. Per exemple, aniversaris dels seus fills, els que deia els ànecs, els tres ànecs. És una cosa tendra, no?, d'ell. O, per exemple, aquests que eren les carreres de bicicletes, els nens, pel Rial d'Arenys de Mar, vol dir que estava amagat en Arenys de Mar, sobretot. O a casa fent cine i fent cagar el tió, amb els pares i l'àvia, que no faltava. A l'escola, qui és el més aplicat? Això eren textos que hi ha per aquí, no? Les rates celebrant els sants de Cesarito i Rosa Maria. De César el fill. I aquí s'acaba la història. Vinga, doncs hi ha alguna pregunta referent a la conferència? Moltes gràcies, ens agrada moltíssim. Gràcies. Tinc molta curiositat per saber si coneix qui va encunyar aquest nom que trobo que és meravellós de les catedrals del vi. Sí, ah, no l'he explicat. És que jo crec que... A veure, catedrals del vi. Us he mostrat el celler de l'Espluga de Francolí. Quan ja estava fet i ja s'estaven fent els de Martinell, però estaven en construcció, perquè havia, ell tenia a la vegada dos o tres en construcció, I Àngel Guimerà, el dramaturg i poeta, va anar-hi a Esplugues de Francolí. I quan va entrar, que és aquella que us he ensenyat, que us he dit que s'assemblaven als dormitoris de Poblet, perquè eren a prop, quan va entrar va dir, però això és una catedral del vi. I llavors, però no era adreçada a les de Martinell, que encara no estaven acabades, sinó a la d'aquest. Suposo que va conèixer després les de Martinell i va veure que de catedral, encara més, basílica catedral i recatedral de no sé d'on.
però aquell nom el va encunyar Àngel Guimerà, el gran poeta català que es deia, com ho sabeu, Guimerà Verdaguer i que va néixer a Canàries. La vida. I més catalanista que ningú. Jo, Jordi, és que crec que he explicat tantes coses que ja no saben què dir. Ha sigut tan complerta... Molt bé, no sé, que jo crec però que no. Suposo que no us oblidareu de qui era César Martinell i Brunet. Bueno, vinga, doncs gràcies per l'assistència, gràcies Raquel per tot.